Bon dia o bona nit. Avui em trobo un territori castellano parlant acompanyada d'una de les meves youtubers preferides, la Linguriosa. Hola, buenas tardes. Té un canal de divulgació lingüística del castellà super recomanable. Jo, si fos vosaltres, m'hi subscriuria. Resulta que la Linguriosa i jo som allò que se n'hi diu unes Potterheads de cap a peus. O sea, somos muy fans de la saga de Harry Potter. Y, ya que nos hemos juntado para hacer un vídeo para mi canal, que us deixaré enllaçat a la caixeta de descripció. hemos dicho... I per què no en fem un parlant de Harry Potter? Així que, senyores i senyors, amb tots vostès us deixem amb la... comparació dels termes de Harry Potter en català y castellà. Me ha salido de puta madre. La verdad es que sí. Nota importante, en castellano tenemos dos traducciones, la peninsular y la latinoamericana, pero en este vídeo vamos a hablar solamente de la peninsular. En català només tenim una traducció, així que zero problemes en aquest sentit. Oliver Wood, Colin Creevy, Gilderoy Lockhart, Stan Shapiro, Pomona Sprout, Horace Slughorn, Fenrir Greyback, Godric Gryffindor, Helga Hufflepuff, Rowena Ravenclaw, Salazar Slytherin... Si habéis leído la saga en castellano, todos estos nombres os sonarán. Y si la habéis leído en inglés, también. Però si l'heu llegit en català, segurament us sonaran més els noms. Marc Roura, Pau Parra, Gilbert de Cors, Stan Sens Pagar, Pomona Coliflor, Horaci Llagot, Fenrir Esquena Grisa, Nicanor Gryffindor, Hortència Hufflepuff, Maripau Ravenclaw, Cyprian Slytherin... Maripau. En catalán vais a vuestra bola traduciendo los nombres propios, ¿eh? O sea, como que Pau Parra. I el més fort és que, saps qui també es diu Pau? ¿Quién? El gripau del Neville. ¿Qué es Gripau? El sapo. ¡No! Sí, en català el Trevor es diu Pau, perquè també canvien els noms d'alguns animals. ¿Me estás diciendo que en catalán Fang, Fluffy, Cruikshanks, Buckbeak no se dicen así? Doncs no, en català es diuen Ullal, Pelut, Malifet i Becbrau. Madre mía. I també es tradueixen els sobrenoms que tenen la colla del pare del Harry, saps? El James, el Sirius, el Llopin i el Ben Babau. ¿Ben Babau? Sí, el Peter Pettigrew en versió original i en castellà. El tema és que els seus sobrenoms són Enllonat, Cuapelada, Lladruc i Forcat. Ah, pero en castellano estos nombres también se traducen porque se llaman Colagusano, Lunático, Canuto y Cornamenta. Y en inglés son Wormtail, Moony, Petfoot y Prongs. Y en todos los casos, los nombres hacen referencia a una característica del animal en el que se convierten todos los personajes. Correcte! Cuapelada i Colagusano fan referència a la cua sense pèls del ratolí. Enllonat i Lunático fan referència a la lluna, que és el que marca els períodes d'un home llop. Lladruc i Canuto fan referència a un gos. El lladruc és el so que fan els gossos i Canuto sembla que és una formació a partir de can, que vol dir gos en llatí. I Forcat i Cornamenta fan referència a les banyes del cérvol. Tot té sentit. Pero en el universo de Harry Potter hay mucho más que nombres de personajes. Efectivament. Por ejemplo, en castellano, Death Eaters se traduce como mortífagos. Aquí se juntan las raíces morti, que significa muerte, y fago, que significa que come. Que come la muerte. Death Eater. En català els hi diuen cavallers de la mort. No és una traducció tan literal, però sí que és molt literària. Perquè sí, i hem vist que això de ser literals en català sembla que ens costa més. Eso se ve en la palabra giratiempos, que en inglés es time turner. Pero en catalán es reculatemps. En inglés y en castellano el tiempo gira, sin embargo en catalán recula, o sea, tira para atrás. També et diré que reculatemps em sembla més específic, perquè només el fan servir per viatjar enrere en el temps, no pas endavant. Otra traducción que en castellano es literal y en catalán no es el mapa del merodeador, que viene del inglés Marauder's Map. En català no tenim cap paraula amb la mateixa arrel que marauder. No tenim la paraula merodeador. Per això ens vam haver de buscar la vida i vam crear el terme mapa d'amagatotis. I atenció amb el detall. Tot i que ve de l'expressió d'amagatotis, que vol dir d'amagat, s'escriu d'amagatotis per conservar la M inicial que hi ha en el nom original. O sigui, mapa d'amagatotis té dues M's inicials, igual que Marauder's Map. E igual que mapa del merodeador. Y, Aida, tengo que decirte una cosa. Quina cosa? En castellano, las traducciones a veces tampoco son tan literales. A veure, il·lumina'm. Por ejemplo, se dice sangre sucia en lugar de sangre de barro, que sería la traducción literal de mudblood. I en canvi en català sí que es diu sang de fang. Y se traduce rememberal por recordadora, que no es precisamente un calco. Cert, rememberal és una mena de fusió de remember i vol, cosa que també passa en català. S'ajunten remembrar i vola i bum, es converteix en remembola. I apparate, que és això que fan els mags de teletransportar-se, en català es diu aparetre. Apparate és una modificació de appear i aparetre és una modificació de aparèixer. En cambio, en castellano, los magos se aparecen igual que los fantasmas.
També hi ha casos en què en català i en castellà els traductors passen de tot i es posen del tot imaginatius. El Porky, un altre objecte màgic que serveix per teletransportar-se, en castellà es diu traslador y en català es diu portarreu. No son traducciones literales, pero son descriptivas. Su nombre ya te da pistas de lo que son. Ah, exacte! Y para terminar, podemos comentar un par de traducciones más en las que intervienen anagramas. Això vol dir que parlarem del mitiquíssim Lord Voldemort? No lo llames así. Perdó. El nombre que sí podemos pronunciar es Tom Marvolo Riddle. Así es como se le conoce en inglés. Pero en castellano se le llama Tom Sorbolo Riddle. I en català tot morbos rotlal. Això per què? Porque la combinación de estas letras tiene que permitir crear la frase I am Lord Voldemort. Has dit el nom prohibit. Jo, pues lo tendré que repetir para que quede claro que el anagrama de Tom Sorbolo Riddle es Soy Lord Voldemort. I en català l'anagrama de tot morbos rotlal és Soc Lord Voldemort. Tot quadra! En la saga aparece otro caso de estos. ¿Sabes qué es el espejo de OS? El mirall de Gisette? Sí, el que en inglés se llama Mirror of Erased. En todos estos casos hay una palabra oculta que se descubre si haces un anagrama. De Erased sale desire, de Oased sale deseo. I de Gisette surt desig. Que fort! O sigui que en realitat amb el nom ja podem saber que aquell és el mirall del desig. Exacto! Jo seguiria parlant hores i hores de Harry Potter, Jo també. però hem de tallar en algun lloc. És cert que ens hem deixat un munt de termes, Així que si voleu, podeu afegir-n'hi als comentaris. però nosaltres ho deixem aquí. Si encara no l'heu vist, ara és un molt bon moment per anar cap a l'altre vídeo que hem fet juntes. ¿De qué va el vídeo? Pues vais a tener que verlo. Pero es sobre el catalán y es un vídeo muy polémico. ¡A reveure!